quan estàvem cridant per tu són 10 minuts i per nosaltres és la vida, és una manera de dir-li a la gent a la qual li molesta, no?, que estiguis interrompent el trànsit perquè van a treballar, pel que sigui, que aquesta és la nostra manera, no?, de fer vaga, no?, de fer vaga per les que no poden fer-ho, per les que han estat assassinades, per les que estan a casa cuidant a les criatures i no poden deixar-ho, per les que han d'anar a la feina i no poden deixar d'anar-hi. La base és que realment som les dones que movem el món, que fem totes les tasques reproductives i a més sostenim les tasques productives amb la nostra feina invisible. Llavors, si nosaltres parem, es para tot. I la idea era visibilitzar això aturant el trànsit, aturant la ciutat, aturant el que puguem aturar. És una manera de visibilitzar la realitat que vivim totes les dones, i també les lesbianes i les trans i tots els subjectes que estan sent aniquilats pel masclisme, no?, doncs arreu del planeta, visibilitzar aquesta realitat i fer-la present a la ciutat, i fer-la present no només a la Gran Via, sinó a altres punts de Barcelona. Hi ha una convocatòria internacional de parar, un paro internacional de mujeres, i la idea era parar durant tot el dia, però clar, durant tot el dia pots parar de consumir o de cuidar, però no pots parar de treballar, no sé, que hi hagi una vaga convocada per un sindicat. Llavors, a cada país s'està fent de la manera que es pot, o com diria, Independència s'ha organitzat diferent. Aquí hi ha vaga laboral convocada de 12 a 12 i mitja per un sindicat, llavors és aquesta la cobertura que ens permet parar les tasques productives en aquell interval. Jo crec que el que es vol fer, encara que no pugui ser una vaga convencional i que no tingui potser tanta visibilitat o tanta incidència com tindria una vaga plantejada en l'àmbit productiu, ja que no hem tingut una vaga en 4 anys, portem 4 anys sense tenir una vaga general amb la que està caient, no?, amb totes les retallades i les reformes, doncs la fem les dones i la fem les lesbianes i les trans fins on podem, no? La lluita feminista! La lluita feminista!